Avui farem una bona passejada pel camp, però d'aquest que mos hauria de sostenir i que tantes dificultats té per veure en garantia el seu futur. A part que les xifres xerren per si soles, 16 milions de turistes. Sí, i jo suposo que són un poc més, perquè és una llàstima que jo, quan vas a la península, sempre te dic, bueno, però vosaltres, quan estiguis a Mallorca, deveu tenir tot el gènere venut, amb la gent que ve. Doncs pues no ho tenim tot venut, és a dir, la gent pues, que mos dona l'esquena, el sector turístic dona l'esquena fora vila. En canvi, el gaudeix, perquè fan excursions i fan per tothom, per tota la gent. Per tant, nosaltres no rebem directament, rebem molt poc. I clar, i tota aquesta gent que ve aquí gaudeix de l'aigua, gaudeix dels productes, però com aquell que diu dels productes, quins? Productes nostres. I és una llàstima que mos donin, en fi, l'esquena d'aquesta manera. Toni, mos acompanya avui també en Josep Elorda. Ell és graduat en comunicació fa només 2 anyets per CESAC, un home que va néixer a Sencelles. Com estàs, Josep? Benvingut. Molt bé, moltes gràcies d'estar aquí. Gràcies per ser-hi. Sí. Tu també coneixes el camp, d'alguna manera? Sí. Jo, la meva família, per part de pare, ha sigut sempre de camp i, de fet, el meu germà és també pagès en part, perquè al final no t'hi pots dedicar a dia d'avui si ets jove, perquè és algo que, evidentment, crec que els joves no estem preparats tampoc per no tenir ni vacacions, per tenir que autoexplotar-nos, no? I al final la gent que hi queda és gent que realment estima el camp i que no recomanaria mai en el seu fill ser pagesos, perquè al final és que no se pot i la gent també veure que hi ha molta gent que no està a lo millor vinculada, no? amb i això, que compra qualsevol cosa, que no se mira el producte, pues és una pena, perquè a mi també el que me fot en part de que no quedin pagesos o que tal, no és només el menjar, que no haurà i que haurem d'importar tot de fora, sinó que també la cultura que se perd, tots els mots, totes les tradicions. Nosaltres hem sigut sempre una societat de camp, i és que ho perdrem quasi tot, a nivell cultural també ho prendrem. Sí. Què t'apareix la campanya Te deman també com a home de ciències de la comunicació? Aquesta campanya de Medi Ecològic de Mallorca, que se notin els 16 milions de turistes a l'agricultura de Mallorca. I podries treure, i en tot el que ara mos contava en Toni Feliu, li podries treure argument per una pel·li, un documental? Segur que sí, i si funcionar de veres i tots els hotelers i restauradors comprassin aquí, estaríem més que salvats. Això, segur. I ja no, per pel·lícula no sé si dona, però, vamos, si passàs... millor que una pel·lícula i que 4 Oscars, segur. Escolta, tu l'any passat vares estrenar Primavera esvaïda a l'Atlàntida de Mallorca Film Fest. Anem a posar-ne un fragment. Miquel, després de missa mos no podem anar. Ressuscitem en Crist On vols anar? en la llum de la vida. Com vols anar? Que nostra. I ja ets a que nostra? Miquelet, digue-li que sí, ja està. No veus que no ho entén. Què diu? Res, que ja ets a que nostra. Aquesta casa és que nostra. Per què diu aquestes coses? I perquè darrerament ja fa que dur fot jo que sé, Miquel. A menys si no haurien d'anar al metge. No, la darrera vegada va dir que era normal, que és una cosa de l'edat. Aquesta Primavera esvaïda d'en Josep Elorda, que se va estrenar al Mallorca Film Fest l'any passat i que també està finalista en el Festival de Cinema Rural Espadà, també el 2021, i seleccionat enguany en els Premis Castellig. Mos expliques un poc la història de na Sebastiana? Na Sebastiana és una dona major d'uns 90 anys que ve, i Primavera esvaïda és la història de na Sebastiana dels darrers dies d'això, d'una persona que té demència senil, i ho vaig fer també perquè, a part de tot això que conta, no, sobre la demència, també volia donar un pot de veu en el camp, perquè al final no és només això que dèiem del menjar, del producte que se perd, sinó també és tot això de la cultura, i vaig repassar aquest guió amb l'escriptor Rafael Perelló,
que vos ho recomano, el podeu seguir a Twitter perquè puja cada tuit que és per emmarcar, que és sobre la cultura de la pagesia i té molt de mots i expressions i dites que ja no s'empleen i que expliquen moltes coses del camp, que és superinteressant. Bueno, Bé, en Rafael te n'adones que cada cosa té un nom. Sí. Cada una, no? Una part d'una taula té... Sí, sí. Només a una taula trobes 10 mots diferents. I d'això, jo no sóc pagès com el meu germà, però sí que és vera que m'han ensenyat el mateix que ell i amb la meva feina, que al final pues, això, fer curtmetratges, fer pel·lícules, també intent donar-li veu a la pagesia d'aquesta manera. I en aquesta primavera esvaïda, quin és el pes del camp, del paisatge, de la pagesia? Pues, és algo bastant paisatgístic, se veu bastant per separar les seqüències, és un espai de reflexió també, d'admiració, trob, i hi ha qualque comentari de que han d'anar a fer feina, han de tornar, han d'anar a cercar ciurons i tot això, però trobo que és algo més potent a nivell visual, perquè és això, ho veiem els espais on no hi ha ningú, no? Veiem el camp on no hi ha ningú, on pareix això, un poc abandonat, i vull dir, la primavera esvaïda, la primavera no és l'únic que s'esvaeix la vida de la Sebastiana i la pagesia, i el sector primari, al final.